No, Waiting for connection. No volem connection de res. No sé, la màquina, tu, dic la màquina. Això m'està, home. En Jordi no diferencia entre mòbil, cotxe, telèfon, li diu a tot màquina. La que ens sobreviurà a tots. Exacte. Correcte. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Tornem a estar aquí, Crítico 3, en marxa, anem al cinema una setmana més, que contents, hosti tu, que content, no? Sí o no, Oriol? Estàs content? Avui no, i ja explicaré per què. Ostres, doncs, em sorprèn una mica el que anem a veure, però bueno, Adrià, estàs content avui? Poc. Bueno, Ja caram. explicaré per què també. Alegria, alegria. Avui als Crítico 3 anem a veure Cruella. Disney un cop més portant-nos el que ningú ha demanat. Exactament, això és el que anem a veure, vale? Spin-off, que no és remake, ojo, que aquestes coses, no? Un spin-off vol dir agafar un personatge d'una història i fer-li una... Una història seva. Ambientada als anys 70 a Londres, en la plena explosió del punk rock. Va. Ens trobem l'Estela, una noia que... Punker. Punker, però en el món de la moda, una mica, no? El món de la moda, la cara fosca. Bueno, de fet, ella va dura als dàlmates amb el món de la moda. Bueno, doncs veurem com va acabar l'Estela acabant sent Cruella de Vil amb tota aquesta experiència que va viure en el món de la moda. Vaja. La història potser sona molt a El Diablo Viste de Prada, pel·lícula del 2006. Això diuen. sí. Com aquesta mentora que l'apreta molt i ella com... Ai, com Anne Hathaway, saps? I és que la guionista de El Diablo Viste de Prada ha passat la història d'aquesta pel·lícula. A veure, avui! Oriol, un cop presentada aquesta Estela, ens podràs dir qui interpretarà els papers en aquest spin-off de 101 Dàlmates? Dues autèntiques actriuasses. Home! Moment, però per què no tenies ganes de veure aquesta pel·li? No? Després t'ho Perdó, explicaré. després t'ho ja explicaré. parlo. La protagonista, la Cruella de Vil, serà la Emma Stone. Nivell. Nivell. En aquest cotxe som molt fans de Sí, Ho som. Des de la favorita, ho som. Ho som. Home. Guanyadora d'un Òscar per La La Land, nominada a Oscars també per La Favorita, que la vam veure, i també per Birdman, actriuassa, val? Actriuassa. També ha sortit a Zombieland. És veritat, és veritat, és veritat. Després tenim també de mentora la Emma Thompson. La baronessa. La baronessa. Actriuassa també, guanyadora de 2 Oscars. El primer em sembla que va ser per Sentido y Sensibilidad, peliculón. Ja la vam dir aquesta amb la Kate Winslet. Correcte. Sí. I el segon Òscar per Howard's End, amb l'Anthony Hopkins. Dos Oscars té. Sí, i Adrià, tu potser la coneixes perquè també surt a Harry Potter! Correcte! Harry És Potter! per l'únic que interessa, aquesta professora Trelawney. Sí, aquella que té les ulleres així grosses. La que va Ui, és veritat! Per últim, vull destacar un actor que se'n parla poc, però el coneixereu quan el veieu, que és en Mark Strong. Mark Strong! Mark Strong, que no Andy Garcia. Andy Garcia és Ocean's Eleven. S'assemblen, ja ho vam dir en un vídeo. És el de Kingsman, és el dolent de Shazam, dolent de moltes pel·lícules, de Sherlock Holmes. Aneu al vídeo de Shazam i veurem més de Mark Strong. Més de Mark Strong. Vale? Aquí també l'estimem. I bé, Adrià, ens podries dir, sisplau, qui dirigeix aquesta pel·lícula que és de Disney, però l'Oriol sembla que... Sí, el director es diu Craig Gillespie. És el director de Jo, Tonya. La pel·lícula... De la Margot Robbie! És la meva secció. Gràcies. La pel·lícula de la Margot Robbie, per la qual quasi li donen un Òscar al 2018. Però sabeu qui li va arrebatar l'Òscar? Qui? Frances McDormand amb 3 cagarros en las afueras. Adrià, tio, és que és un hater, tio. És que és un hater. La segona pel·lícula que coneixereu d'aquest director, n'ha fet altres, però Adrià. la més important és... Està preparant, no sé. ¡Cuestión de pelota! Ben Stiller! Ben Stiller, Vince Vaughn, Espectacular. increïble. Si no heu vist Cuestión de Pelotas, És mireu-la boníssima. ja. La seva primera pel·lícula. Bueno, De les millors comèdies, una comèdia que De la veus veritat. de tant en quant i dius, ah, mira, El tros que li tira les claus angleses, tio. brutal per entrenar. L'entrenador des de la cadira. I el primet que no em fa... No se n'esquiva cap. No té res a veure amb la pel·lícula que veurem avui. No té res a veure. No ho sé, però fa il·lusió Fa il·lusió. recordar Fa el il·lusió. passat amb Cuestión de Pelotas. Home, fa il·lusió. I... Com es pot aparcar tan malament? Fins aquí l'aparcament, la conducció, fins aquí el trajecte cap al cinema, que és on anem.
Expectatives de la pel·lícula sense més dilació. Oriol, què n'esperes d'una pel·lícula de Disney? Avui estic enfadat. Podríem anar a veure Wrath of Man És la que hauríem d'anar a veure. amb Jason Statham. És veritat. Hòstia, Jason Statham repartint mastegots. I Adrià, digues l'altre. Estem aquí una mica a contracor, tot i que ens agrada el cinema. Però... Estem aquí a contracor perquè avui, a TV3, la pel·lícula de la setmana és Els Mercenaris! Ja estem aquí! La 1, a més, que M'ho l'està dius en sèrio? Que és M'ho dius en boníssim. sèrio? No vull estar aquí, Molt bé. sap greu. Tu també no tens ganes? No, ja estic content. A veure. Vale, home, és que, per favor. El que passa és que, bueno, m'hagués agradat veure Els Mercenaris, però bueno, me la puc veure demà. Estic content, tinc ganes i m'agradarà veure quina història li treu, o com l'exprimeixen el personatge de la Cruz. Molt bé. Molt bé. Si has de tenir aquest despreci per la meva opinió, si No, vols, és que la m'ha dic. sortit sol. Jo crec que ni t'estava escoltant. No. Estava pensant no, què no, diria. No, sí. Jo també tinc ganes de veure Wrath of Man, però he de dir que vinc content, perquè vinc a veure l'Emma Stone, actriu top, i tinc ganes de veure aquesta pel·lícula, vols que et digui? No hi haurà una sola explosió. Ara, venim d'un Maléfica 2, que va ser, per mi, de les pitjors experiències al cinema, espero que sigui una mica millor, sincerament. Jo posaré el mòbil. No. Estàs al cine amb el mòbil mirant més. En TV3 a la carta. L'Emma Stone per allà guanyant-se un Òscar i... Però... Va! Jordi, no S'ha acabat, eh? No t'enfadis, no S'ha t'enfadis. acabat. Estic cansat i s'ha acabat. No Que t'enfadis. s'ha acabat, jo. A més, tot el dia cridant-nos i tanta tonteria. Està passant per un moment Jo, demà, plego. Prou, no A cagar. t'enfadis. A cagar. Estàs segur d'això? A veure... A veure... A veure... Cago en nueix, jo! Em toca parlar a mi, eh? M'ha agradat molt, no? O sigui, he sentit molt content. Estàs d'acord amb mi o no? Sí, A veure, sí, estem. M'ho he passat molt bé. No m'ho esperava gens que m'agradés aquesta pel·lícula tant. Exacte. Tant com una campana. Sí. És que, de veritat, que m'ha agradat molt. Sisplau, Emma Stone. Emma Stone es segueix superant la crack. És que... És sí o no? molt difícil. És una que no t'agradi Molt una pel·lícula on hi actuï Perquè aquesta noia. en aquesta És pel·lícula molt complicat. ella fa de yin i yang a la vegada. És molt heavy. És que a part, roba l'escena, és que és Molt impossible que no t'agradi. roba l'escena. És que sense ella al capdavant d'aquesta pel·lícula és que no m'ha agradat ni la meitat d'aquesta pel·lícula. Perquè és que el registre que fa ho fa superbé. No pots parar de Va, mirar-la. Perdoneu, però Emma Thompson. També, molt bé, també. I Mark Strong. Destaco molt positivament el rotllo superheroic que té. El tema Stella Cruella que hem parlat al principi m'ha recordat molt a un Clark Kent Superman, a un Peter Parker Spiderman. I l'he comprat des del minut 1. El món de la moda, no sé, molt bé, molt bé. Oriol, si vols continuar tu, Agafo. agafa. La pel·lícula també m'ha encantat. Home! brutal. Ei, no tinc ganes de venir, tio. Em dic Oriol. Mira, veure els escenaris. Ei, tio! Un minut de pel·li. Tio, què fem aquí? Però m'estava veient en Jason Statham. Sí, és veritat que ho he dit, és veritat. M'ha encantat. Per la gent que us agradi la moda, l'estil, vibrareu amb aquesta pel·lícula. Perquè jo he flipat amb uns vestits que sortien, que lo flipes, i amb uns barrets i amb unes... Totalment. O sigui... I ens la suda la mà. Imagina't, o Brutal. sigui... I això m'ha agradat molt. L'estil megapunk londinenc Sí. que té aquesta pel·lícula a Sí, certs sí. moments I la m'ha Emma Stone. xiflat amb Emma Stone. És que brutal. És que Totalment. Emma Stone... I acompanyant aquest estil punky també hi ha una banda sonora, moltes cançons conegudes. Cançons molt mítiques... Que, quita això, hi ha hagut una petita cosa que no m'agradava. A veure, Oriol, sempre buscant la poma podrida del cistell. Doncs el canvi, ell diu, de la doble identitat de Cruella Stella Cruella, és un punt d'inflexió que arriba molt de cop, que dius, hosti, no m'encaixa, i fins i tot en els amics que viuen aquest canvi, també els hi sorprèn a la pròpia pel·lícula i dius, tios, algú no ha anat bé. Estic d'acord. Algú no ha anat bé aquí. Estic d'acord i t'afegeixo el que jo també, la meva part dolenta és aquesta. No tant el canvi sobtat, sinó això de voler redimir o explicar als dolents. Disney potser no és la millor productora per fer-ho. No. Perquè vol fer-ho tot molt feliç. Llavors... La Cruella que acaba la pel·lícula no és la Cruella dels dibuixos. A part que és un dolent molt antic, i el dolent molt antic era dolent per dolent. Llavors és molt difícil ara explicar amb una pel·lícula el dolent per dolent. Jo començo amb les coses bones, perquè sóc un tio optimista. Jo optimista. Crida. Sóc un tio optimista! Sí, m'agrada, Adrià! M'ha agradat molt! Sí, home! A part de tot el que heu dit, que sí que és veritat, m'ha agradat molt el paper de la dona que té en aquesta pel·lícula. Ultra mega protagonista. L'home és servent de les dones top de la moda.
El veus, el poder el La veus. batalla entre elles dues i ja està, no necessiten a ningú més perquè es valen per elles mateixes. Coses dolentes. Per mi s'ha redondat massa en la batalla entre elles dues. Potser és personal, però se m'ha fet... El xiclet me l'han estirat massa entremig. En el nus, dius. Al principi. És tota l'estona exactament el mateix. Vull afegir que està molt bé la banda sonora, però crec que la banda sonora s'utilitza com a instrument perquè aquest xiclet no se't faci tan llarg. S'utilitza una cosa que... Ja. Saps? T'estàs marcant un Bohemian Rhapsody. Per mi no, Per mi aquest xiclet, si me'n dones un altre, toma. Doncs precisament tu ets el que Bohemian Rhapsody. Recordeu el vídeo? Sí, que va dir... Tirem de maroteca. Ei, tio, una pel·lícula no la fa la música, no? Sí, correcte. Sembla que t'has escoltat. Doncs vinga, No, per res, s'han per res. posat 4 hits anglesos. Sí, ja ha dit, oh, el panorama, increïble. No és cert. Cruella. La Així, Hi ha hagut un moment de la pel·li punk que a mi m'ha sortit fer així. Hi ha moments de Cruella. T'ho juro que m'ha sortit fer així. Sí. I m'ha sortit de l'ànima i ho he fet. En resum, la pel·lícula I no me n'arrepenteixo. m'ha agradat. Molt bé, Adrià, molt bé. Hosti, bastant contents, no? Sí. Bueno, doncs, companys, tornem a ser aquí al moment més candent de la crítica. Les valoracions de la pel·lícula. Va, Ha arribat el moment. Oriol, jo avui jugo a pòquer. i dale amb el jugar a pòquer. No juguis a pòquer. Jo, com a conductor, convidaré a l'Adrià a dir la nota primer. Adrià, Jo l'he decidit ara mateix. vinga, va, a la piscina. La meva nota és ni més ni menys que un 8. He sortit content d'aquesta pel·lícula. Gràcies. Un 8 en aquest... Un 8, aquí que t'he és un 8 és... Que l'Adrià Posi un 8, ja, això és veritat. a una pel·lícula de Disney. De Disney? A mi m'agrada. És que és heavy, És heavy, per això ho dic. Ostres, és veritat. I jo la no meva soc nota partidari. acompanyant això, destacant que és de Disney. Ha durat poc el teu pòquer d'asos. Perdó. Però és que, parlant de Disney, també deixo. Mira que m'estiren, Se'n diu un 8 i ha fet... I és per això que... Encara no dic la nota, tu digues tu. Hola. Oriol, Bueno, va! exigim la nota. Un 8 i mig. Em sembla poc. Un 8 i mig. He exagerat la meva reacció. Em sembla poc. M'agrada He exagerat. el solemne, He He exagerat. exagerat la meva reacció. Sí. Ja et dic, he trobat incongruències. T'has cagat. He de dir Hi ha una altra que incongruència. t'has cagat una mica. T'has cagat a sobre. S'ha cagat. s'ha cagat. No, Jo a aquesta pel·lícula seré fidel a la nota que he sortit i és exactament la nota de l'Adrià. quina merda amb aquesta pinta. Impossible que tu surtis d'aquesta pel·lícula amb 0 coses dolentes. No, I sí, digui era un vuit. això, ho estava pensant, les 0 coses dolentes. Les he pensat I després. tu, que la cosa dolenta sigui que el pintallavis sigui més vermell del que havia de Ja, ser, el teu és heavy, i tingui un 8 i mig. 8 i mig. Mira, us diré una cosa. Revisem Estic la per posar biblioteca. jo la nota, perquè és que... No, espera. Puja-la. No, espera. Bueno, un 8 és molt bona nota. Tu has vist en Jordi de les altres temporades? Perquè sí. jo no el veig. Jo no el veig. Un 8 Fa bona temps- nota. fa temps que no hi En és. Jordi era binari. Em fa gràcia. O 0 o 10. Em fa gràcia que a mi aquí se després em digui jo et passes, Bueno. però llavors en el fons ho voleu. En el fons voleu això. És que t'has cagat. No m'he cagat. És un 8 i mig. Però el teu Molt 8 bé. m'ha fet mal i per això li posaré mal. un 9. Yes! Un 9? Però, un moment, però per què? Perquè es mereix més de mitjana, saps? M'encanta el tio que li posa un 8, però al fons vol posar-li un 9. És que em sorprèn. Però, no. Però m'ha semblat el teu 8... Poc. Saps? Poc. Llavors haig de compensar per una altra. Però saps què passaria, no? Si Ja ara sé. jo faig una cortesia... Sisplau! I... un 8 És que hem fet... Poso un 8 de cortesia perquè m'ha fet fer així la pel·lícula. Se la mereix, de veritat. És guai. Bueno, És que ara està molt bé. veurem si s'ho mereix. Perquè passarem a la conclusió. Excelsior. Jo també. La calera està Estem avui calentíssims. Doncs, per sorpresa de molts, els criticotres... Hem decidit que aquesta pel·lícula és... Excelsior. Oh! Punk rock, yes! Disney! Caji! Disney! Disney! Amb mi! Disney! Més, animeu-vos! De debò, en aquest cotxe hi ha hagut, per part meva, molt de hate contra Però- Disney. exacte. I per una vegada, Els trobo que han fet les coses. Encaixada de mans amb Disney, Mickey, see you the next round. Ara, recomanada, pel·lícula... Ja m'he matat. M'he matat.
Pel·lícula recomanada per anar al cinema. A l'espectacle en general, l'ambientació està superbé i realment al cinema es gaudeix moltíssim. Bueno, doncs, no ho hem dit encara, però si no esteu subscrits a aquest canal, si us plau, feu una ajudeta. Ah, i promocionem una cosa, tenim un canal de Telegram i de Discord. Una acotació final, moltíssimes gràcies a tothom per als 1.000 seguidors a YouTube. A tots Ho hem i cada aconseguit. un. Ho hem aconseguit. Moltes gràcies de debò a tots i cada un dels subscriptors que tenim Gràcies a al nostre vosaltres. canal. Ei, moltes gràcies. Oriol, molt bé. I company, moltes gràcies. Oriol, O la Pau, sigui amb tu. Moltes gràcies a tots i cada un res. dels subscriptors que tenim al nostre canal per confiar en A nosaltres. Moltíssimes gràcies de veritat. I res. Tingueu molt bona setmana. Exacte. I aneu al cine. La pròxima. Sí. Home. Ei. Adéu. Posaré el mòbil. Estàs al cine amb el mòbil mirant més. Et té 3 a la carta. L'Emma Stone per allà guanyant-se un Òscar.